Penso que cada vegada més, però que tenen poc accés a gaudir d'aquestes activitats. I a part penso que la dansa no la considero terapèutica, però sí que crec que té molts beneficis i un és l'expressar-se lliurement a través del cos i del moviment, generar relacions amb les altres participants, guanyar confiança, autoestima, seguretat. A mi m'interessa molt sobretot en què puguin desenvolupar la seva creativitat i que busquin el moviment des del seu cos i des de les diferents possibilitats que tenen cadascú. I en buscar dinàmiques també de joc, perquè considero que a través del joc també surten altres tipus de moviment. Vaig acabar les pràctiques al mes d'abril i realment vaig parlar amb la Caral i vaig dir que em volia quedar i aquí segueixo i espero l'any que ve també seguir. No vull marxar del Transform.